Mira, tu, la baralla invisible, ¿vale? La pots anar passant per aquí darrere, ¿vale? L'aneu passant i en algun moment algú de tindrà les mans. Sí? Ara, no ves. A veure, aquí la té la baralla. La tens tu? Aixeca't, sisplau. Un bon aplaudiment. I les tens al punt deixar sobre la taula. Amb imaginació, que és invisible. Perfecte. Deixa les tens a sobre de la taula i barreja una miqueta. Barreja les cartes. Vinga. He dit que era un acte breu, però així se'ns fa pas. Llavors, barreja, vigila, que trec una. Vale. Mira, coneixes les cartes de pòquer, piques, cots, treus... Sí, bueno, va, tio, val. Llavors, pensa una, però no la diguis. Ja la tens? Aquesta no serveix. No, que és broma, que és broma. T'agrada aquesta o la pots canviar? La pots canviar si vols. Aquesta t'agrada. Sí, amb idea fixa, eh? Perfecte. No, no, molt bé, molt bé. Obre les cartes així perquè les vegis. La teva la busques. Quan la trobis, la treus. Val? Amb imaginació, amb imaginació. Ja l'has trobat? Molt bé. L'agafes i la poses al revés, girada entre les altres. Un giro per no veure-la, així que avui. Val, la gires, la poses entre les altres i pareix una miqueta més. Ara ja tens una carta girada. Fica la cinta de l'estuig. Molt bé, et dono un tensor metàl·lic. Ah, ja m'ho de la sal. Molt bé, aquí un capeixo. Val, i llença'm tot. Perfecte. Aquí tu estàs pensant, és que l'Antoni ja ha vingut amb la baralla des de casa. Estàs pensant, veritat? Tots fora. Que broma. Aquí tinc la baralla de casa. Però només hi ha una manera de saber que aquesta baralla és la que la vostra companya acaba de tenir a les mans. Només hi ha una manera de saber-ho. I és perquè hi ha una carta, i només una, que està girada. Quina carta ha girat? Ja ho pots dir perquè jo tinc aquí les cartes en veu alta. K de cos. La? K de cos. K? El rei. El rei de cos. Sí, sí, K de cos. El rei de cos. Sí. Fixa, és curiós. La baralla aquí. Obrim. Quin llegis. I no hi ha res. El... Hi ha d'haver una carta que estigui girada i no és una. Mira. Només hi ha una que està girada. Però clar, el bo seria que no fos qualsevol carta, sinó que sigui el rei de cos. Amb una baralla una mica més petita. Aquí no hi ha rampa, però sí que hi ha cartró. Doncs comencem, mira, barregem d'aquesta manera, que és complicat barrejar perquè estan... Són més grans, és més difícil. Llavors, per exemple, tu que estàs aquí a prop, no t'importa? Mira, des d'aquí agafes 10 cartes, perquè avui farem amb 10 cartes. Però no, farem amb més. Mira, tu agafes 6 més perquè avui estic content que és Sant Jordi. Per tant, amb més cartes, vinga. En total ho farem amb 16 cartes, més difícil. I tothom participarà. En aquest joc és de participació de tothom. Feu-ho des del vostre lloc, no cal que vingueu tots aquí. Oh, evidentment. Molt bé, ja les tenim. Perfecte, així. Molt bé. Perfecte, aquestes no les voleu, aquestes no les vols, amb aquestes. Molt bé. Doncs, passa la fe. I barallem una mica més aquestes cartes que heu escollit per fer aquest joc. Barallem una miqueta, és complicat, ja dic. A veure, fem així. Molt bé, doncs, per exemple, algú de la... Tercera fila, no sigui sempre que sempre toca la primera fila. Algú vol entrar a la tercera? Tu, per exemple, aquí, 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 aquí
acabulis, no la diguis, ni a la teva companya de costat la penses. Ja l'has pensat? La que has volgut? Sí? Lliurement, eh? Per exemple, a veure d'aquí, de les últimes files, per aquí, què li importa des d'aquí? Doncs, pensa una carta d'aquesta, la que vulguis, sí? Gràcies. Per exemple, un gest que estàs aquí, de blau, no ve? Tens la zona? Sí? No la diguis, no la diguis. I ja tens la intenció. I per exemple, d'aquí de la primera fila, no t'importa? Ah, i tothom que no pensa una, també, que pensi una. Tothom que no pensa una, que la pensi. Així tothom té la seva carta. Sí? Tothom ha pensat una? Que difícil, que difícil. Mira, tu que has escollit la carta, què vols? Aquest pilo sobre l'aquest, aquest el primer sobre el tercer, el segon, el primer sobre el tercer, i ara hem de fer un grup al final. Aquest ho vulguis? Va. Aquest a sobre de... d'aquest. I ara aquest aquí o aquest aquí. Així. Tu m'ho vols complicar? Val, val, no, no. Molt bé, i barregem una mica. Cadascú pensa a la seva cara. Barregem, d'aquesta manera. Totes les cartes estan... es veuen, no? Barrejades... Aquí teniu cadascú té la seva carta pensada, sí? Molt bé, doncs ara, sense dir el nom de la carta, només aixequeu la mà si la vostra carta és alguna d'aquestes. Només aixecar la mà. Aquí, els quinis... Molt bé, molt bé. Fins moltes mans aixecades. Ara... molt bé. No, la teva carta. Quina era la teva carta? És curiós, estan passant coses curioses avui a Sant Jordi, perquè els altres... tu ets especial, però els altres heu escollit la mateixa carta. Heu pensat en la mateixa carta. Sí? Aixequeu la mà si la vostra carta està aquí. La teva també. Ja està? Molt bé. Coses curioses també. Heu pensat la mateixa també. Sí? Podeu aplaudir? D'aquí aixequeu la mà si la vostra carta està aquí. La teva, la vostra. Per aquí també. Tu també, la teva també està aquí. Mira, jo crec... quina carta era la teva? És curiós perquè les altres que heu aixecat la mà heu pensat també la mateixa carta. Aquí, dos, tres... la teva també està? No havia sortit. La vostra també. Perfecte. La teva, quina carta era? La teva. Heu pensat la mateixa. Rei, treu. L'acte de Sant Jordi, l'acte de premis, la captura, i passeu un molt bon dia de Sant Jordi.
impressionant com màgia. Els que heu fet PowerPoint però no hi ha la veu enregistrada, si podeu pujar, i els que ho van fer amb la veu enregistrada, tots i tots són 7 o 8, i si no, recital de poesia amorosa, d'autors celtres i coneguts i d'altres tan famosos. Donem la mà de pensament i essència i així traurà meravellosa flor. Menys tu ja està a compte de la presència, que no et digna per mi en el dolor. Tu has de usar la nostra de les llàgrimes, ni vull el més consol que els teus fills. La paraula millor la tens a l'ànima i el més més d'on te'l va repetir. Mai seria la màgina en la presència, com és ara en la teva educació. Nodreix la molt de pensament i absència, i així traurà meravellosa flor. Joan Lara. Durant la Segona República va fer les seves primeres publicacions a revistes locals i va escriure alguns contes infantils com La Granota Vermella l'any 1933. Durant la Guerra Civil va exercir com a traductora i va escriure les seves primeres poesies com Ara i un de llum. Va continuar escrivint en la seva intimitat fins que l'any 1977 va publicar un recull dels seus poemes. Actualment viu al seu poble natal i està a punt de publicar un recull amb les seves obres principals d'un estil íntim, personal i profund. Vull omplir d'aigua els teus matins, navegar junts mar endins, parlar amb les mirades, sentir com m'agrades, que ets meu encara que t'escapes. El teu menstruo em bloqueja, només les fonts em enveja, però el teu somriure esborra tot el que m'ensorra, em desespera aquesta guerra. Dius que t'agrada la pluja, però fas servir paraigües. Dius que t'agrada el sol, però busques veure com brilla. Dius que t'agrada el vent, però tanques les finestres com bufa. Per això tinc por quan em dic que m'estimes, perquè et sento prou i llum tots els dies. El mirall del mar era el teu rostre vell, que qualsevol ocell l'esperit serena. I en tots aquells moments era goig en vena, esperança, desig i anhel a la pell. Però com a vell temps ja ens acostuma, tot no dura per sempre, sinó per res. Ara el mar és núvol, rauxa, agitació i pes, i tot ocell marxa quan la pau s'esfuma. Què li passa en aquest mar de tan mogudes ones? Què li passa al mar que va ser blau i ja no és? No li passa res al mar, no ha deixat de ser qui és. Només es sent trist i furiós, ara que tu ja no hi ets més. La lluna que el fumo s'amagava. L'estat de més bellesa ens mirava. He despertat i res no era veritat.
Best.
Thank you.
i de fotografia matemàtica. Bé, aquest any, donat que hi ha participat forts alumnes, realment sorprenent, perquè sent una activitat absolutament lliure i que no, quan s'ho participa no s'espera cap conversació, perquè d'altra banda és digne de remarcar que aquest cop, a diferents altres anys, més d'una vintena d'alumnes de batxillerat han presentat les seves obres, algunes d'elles realment remarcables. Per aquest motiu, en comptes d'un premi de literatura en català, en donarem dos, que seran per les autores següents. En primer lloc, l'ordre, però és diferent, els dels seus primers premis. L'escrit titulat Joia, de Gemma Puixeu. L'altre segon primer premi de literatura en català per l'escrit titulat Toc, de Eva Crespo. Veiem com s'entén que pagaran les escoles. Veiem com s'entén que pagaran les escoles. Veiem com s'ens fa parar una crisi que no hem trucat.
amb la producció de la qualitat de l'ensenyament, ja sigui augmentant el nombre de les nostres classes sense la incorporació de més professors, com reduint en gran quantitat els pressupostos destinats a l'educació. Però el més patiran aquestes mesures d'austeritat serà a la universitat, que és la següent parada per molts dels alumnes que estan aquí. Les taxes universitàries no fan reposar any que gran. I s'anuncia un increment de fins al 60% cada any que ve. Aquest no va ser el camí de sortida de cap de les maneres. I per aquest motiu creiem que la coordinació de la comunitat educativa, alumnes i professors, és vital per poder realitzar tot aquest seguit de reivindicacions per una educació pública de qualitat universal, però retallades. I per finalitzar, ens agradaria motivar els alumnes a organitzar-se per millorar la seva capacitat de decisió dins del Consell Escolar, entre d'altres, per garantir el compliment total de la nostra exercició de vaga, que, per desgràcia, no sempre és respectat. I la participació dels alumnes, que també formen part de la comunitat educativa, ja que actualment no tenen tot el govern que ens agradaria. Moltes gràcies.